Hola, jo sóc el Max. I jo la Ruth. I jo la Aina. I volem ser presentadors del Catacrac. Que ens agafeu! Bon dissabte i benvinguts al Catacrac. Avui us ensenyarem l'altra cara del BTV versió escoles i l'entrevista dels nens a Carles Puigdemont. Descobrirem detalls de l'informatiu que van fer nens i nenes de la ciutat a BTV. Amb l'Aina, la Ruth i el Max, presentadors per un dia, farem un taller familiar al Magma. Al comerç i les escoles visitarem el taller de pizza amb l'escola Mare del Diví Pastor. I celebrarem Sant Medí amb els nens i nenes de l'escola Badruna de Gràcia. Amb tot això i molt més, preparats, que comencem! Hola, avui és dissabte i tenim un programa carregat de reportatges. Amb coses per explicar-vos i amb coses per fer. Comencem amb tres propostes d'activitats familiars per fer als museus en cap de setmana. La primera, que acaba avui, Històries i més històries, ens porta al Museu Picasso. Tot comença amb una visita guiada al museu. Després d'imaginar en què podia estar pensant Picasso quan pintava les seves obres, cada família deixarà volar la imaginació amb un propòsit únic: crear la seva pròpia història. Aquesta activitat, al Museu Picasso, la fan avui a la tarda. En l'art contemporani es parla de gran format, de petit format i d'escala. Per apropar aquests conceptes als més petits, el MACBA organitza l'activitat Què vol dir gran?, un taller que té com a objectiu principal donar resposta a preguntes com què vol dir ser gran?, quines referències es fan servir per dir que una obra d'art és gran?, quines diferències hi ha entre gran i petit format? El taller, adreçat a nens i nenes fins als 5 anys, està programat els dissabtes a les 11 del matí fins al 2 d'abril. I si tens més de 4 anys, et proposem qualsevol diumenge d'aquest mes de març, a les 11 del matí, participant al taller familiar De Peus a Terra, a la Fundació Miró. Descobrireu que el lloc en què Miró se sentia més lliure era el camp, en contacte directe amb la terra i amb la natura. I justament la naturalesa ens proporciona molts materials i formes per pintar i fer composicions amb colors i amb elements vegetals. De Peus a Terra, a la Fundació Miró, els diumenges de març. La setmana passada BTV va dedicar tot un dia als nens. La tele la van fer els nens de Barcelona. Veiem com els hi va anar l'entrevista amb el president de la Generalitat. Som de l'escola Nou Patufet i avui hi ha una programació especial de tot el dia fent entrevistes als nens i hem fet una entrevista al president. Hem fet una entrevista al Carles Puigdemont i li hem anat a rebre a baix, li hem ensenyat tot l'edifici i ens hem vist cara a cara a tots. Encantat de conèixer. I després hem començat l'entrevista. L'entrevista jo estava molt nerviosa i pensava que les frases em sortirien malament, però realment, quan hem començat, he vist que no era per tant, que era una conversa normal i corrent com totes les que fem al dia. Me l'imaginava més alt i amb més cabell, a la tele el veig diferent. I aquí no estic sentat on s'ha sentat ell mentre la feien. Jo era el que portava els auriculars i em deien bueno, tot el que tenia que fer. Tu em fas així amb el cap, ja està. O no, vale? M'has entès? Jo et diré, m'has entès? Si em dius no, t'ho tornaré a repetir, val? Val. Ha impressionat molt quan li hem fet l'entrevista perquè estava tot ple de càmeres i la gent que li estava dient les coses a un company meu estaven al davant i ens estan mirant i ha impressionat moltíssim. Això des de la tele no es veu, però quan ho estàs fent impressiona molt perquè hi ha molta més gent que quan ho mires per la tele no es veu. Vale, David, 3, 2, 1... Parla.
Hola, son las 10 del matí y es el momento de comenzar el BTV+. Tenim amb nosaltres el president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Bon dia. Hola, molt bon dia. Els entrevistadors som els alumnes de quart, cinquè, tercer i sisè de primària de l'escola Nou Patufet. Jo em dic Aina i tinc 11 anys. I jo em dic Carles i tinc 53 anys. A mi admeteixo que he bufat, m'ha costat i m'he ficat molt nerviós quan he fet les preguntes. Però tot i així, m'ha agradat molt i crec que als meus companys també els ha agradat. Per què va deixar el periodisme? Una de totes les respostes que ens ha dit el Puigdemont, la meva preferida ha sigut que li hem preguntat de quin equip era i ens ha dit que originalment del Barça, però amb el que ha passat sentiments de quan perdien i quan guanyaven és el Girona, del poble on va viure. A les teves filles li agrada que siguis president? Això els hauries de preguntar amb elles. Jo no puc parlar per elles, però elles les que voldrien és que jo passés més temps amb elles. És la primera entrevista que et fan els nens? Com a president de la Generalitat, sí, però com a polític no, i diria com a periodista tampoc, me n'han fet diverses vegades. A mi la pregunta que més m'ha agradat ha sigut la de si ajudava a la pastisseria dels pares. Treballaves amb els teus pares a la pastisseria, però t'agrada el dolç? Sí, m'agrada molt, soc molt llaminer, i a més, com viatjo pel món, sempre miro les pastisseries de cada país. Jo penso que ha sigut una experiència molt xula perquè vindre a la tele no es pot vindre tots els dies. I tot ho fan els nens i llavors és com més xulo. Tenim una sorpresa per tu. Ah, sí? Sí. Volem tancar aquesta edició especial del BTV+ amb un pastís personalitzat, president. Carai. Volem agrair-li així que hagi col·laborat amb nosaltres en aquesta versió BTV Escoles i agrair-li la seva presència i també la presència dels 6 alumnes de l'escola Nou Patufet. Enhorabona per aquesta bona feina que han fet. Crec que s'assembla al nino del pastís? Ho sé, això ho diu vosaltres, que sou... Jo crec que sí. Li va tenir una mica més de pèl, però... Encara més! La Cargolada és un nou conte de la col·lecció d'en Patufet, l'encarregat d'explicar a nens i nenes les tradicions festives del nostre país. En aquesta nova història, en Patufet organitza una caminada pel camp per distreure els seus amics després d'una avorrida tarda de pluja. Allà troben un munt de caragols que han sortit atrets per l'aigua. I amb els caragols que han trobat, faran una caragolada per llepar-se els bigotis. Preneu una nota, la caragolada, de la col·lecció en Patufet i les tradicions catalanes, de Cusatània Edicions. Escrit en lletra lligada i recomanat per a nens i nenes a partir de 4 anys. Tots els programes de la casa els han fet nens, fins i tot els informatius. Avui estem a BTV i és un dia especial perquè els nens envaeixen la tele. A mi m'ha tocat fer de reportera en directe i estem preparant el guió i m'està ajudant la Laura. I aquí darrere està el president de la Generalitat i l'estan entrevistant els nens. Hola, jo també sóc de BTV Directes. Jo estic aquí amb la meva productora Cinta i m'està ajudant a escriure el guió que direm després i li vull preguntar què se sent al treballar a la tele. A mi m'agrada molt treballar a la tele perquè es tracta d'explicar coses de la manera més planera i que arribi al màxim de gent possible.
però avui seràs tu que faràs aquesta feina. Per tant, seràs tu que hauràs d'explicar com t'has sentit com a periodista. De moment t'agrada? Sí, jo trobo que és molt divertit i que és una experiència que mai oblidaré perquè això no es fa cada dia. Ara estem a la redacció d'informatius i, com veieu, això està envaït de nens. Jo avui faré de l'home del temps i amb el Marcos, que hem preparat un mapa. Primer, el que hem fet és... els mapes estan desordenats i llavors els hem ordenat. I després hem fet que els mapes es moguessin com la neu, el sol... I ara ens anirem a la sala on ho farem tot per aixecar una mica. Ara acabem d'arribar al plató i com que no arribava a la pantalla aquesta, hem hagut de baixar-la i com que igualment no hi arribava, m'han hagut de posar com una mena de fustes perquè hi arribés. Jo avui sóc el presentador de les notícies esportives. Habitualment el Carles és el que explica les notícies esportives i m'ha ensenyat com crear els guions. I ara anem a fer una prova abans del directe perquè així en surti millor. Crear notícies és bastant complicat perquè tens que veure... O sigui, tens que crear guions, tens que buscar informació... I després ho has d'explicar al públic. Sembla més fàcil vist des de la tele, però és complicat, és difícil. Soc una de les presentadores dels informatius del migdia. La Eva ens ha ensenyat com havíem de fer-ho tot i ens ha dit què havíem de fer. Aquest temps hem estat fent... escrivint els guions del que direm, quan començarà els esports, el temps i altres coses. El guió que hem preparat amb l'Eva ens sortirà per unes pantalles que les haurem d'anar llegint i van baixant perquè nosaltres puguem llegir mentre les diem aquí a les càmeres, al plató, i ens estem passant molt bé. Soc la Raquel i jo també faré de presentadora aquest migdia junt amb la Noa. I la Eva a mi també m'ha ensenyat com ens hem de presentar i l'actitud que hem de tenir. I ens anirem intercanviant les notícies entre la Noa i jo, una cada una. Les càmeres també ho faran uns nens ja més adolescents de l'escola MAP que també han vingut a fer les proves amb nosaltres. Jo, com que faig la connexió en directe, m'han de maquillar i arreglar-me els cabells. I entrevistarem a la Eva i a la Raquel i per conèixer-les una mica més. Perquè la Eva i la Raquel són les presentadores dels informatius. Jo sóc de l'escola Oriol Martorell i he vingut amb Laia a la tele a fer peix. Els peis són el presentador, està explicant una notícia, són les imatges que té al darrere relacionades amb el que està explicant. Nosaltres hem fet el pei de Sant Madí. Hem seleccionat les imatges que ens agradàvem, que hi van gravar a la festa de Sant Madí, i les hem retallat i les hem col·locat com nosaltres volíem. Jo sóc de l'escola Costa Llobera i a part de fer els peis també hem fet el guió que dirà la presentadora a l'hora de presentar la notícia. I hem parlat sobre què és la festa de Sant Madí, què es fa, i a la tele també s'aprenen moltes coses perquè nosaltres no sabíem quina festa era la de Sant Madí i avui hem après què es fa i tot el de la festa de Sant Madí. Nosaltres hem treballat també a la tele, però en comptes d'estar davant de la càmera, hem estat al darrere, agafant tomes de com feien els nostres companys de periodistes o presentadors. L'Eduard ens ha explicat que hem d'anar canviant de plans perquè no se li faci avorrit a la gent veure el programa o el que estiguem fent. Nosaltres hem estat gravant el making of i ara estàvem gravant la veu que ficarem de fondo explicant una mica de què ha tractat. Trobo que aquesta experiència serà inolvidable
ja que agafar una càmera i gravar, bueno, agafar una bona càmera i anar gravant, trobo que això tenen, hi ha poca gent que té aquesta oportunitat i trobo que sóc molt afortunat. I un petit descans per agafar forces. Petits o grans, no som tan diferents i per tots pot ser difícil fer notícies. Dissabtes i diumenges d'aquest mes de març, al Sant Andreu Teatre, us espera l'espectacle de titelles Els Tres Ossos, una proposta divertida basada en el conte La Rínxols d'Or, i en què l'os petit, amb l'ajuda dels animals que viuen al bosc, aconsegueix tornar amb èxit del seu primer viatge solitari per anar a buscar mel. A l'hora de dinar, els tres ossos surten a passejar per esperar que refredi la sopa que han preparat. Estrena, el cap de setmana passat, al Teatre Tantarantana de la República dels Contes. A la República dels Contes hi passen un munt d'històries acompanyades per oques escaladores, princeses pacients, peixos artistes, serps gegants i flors increïbles. Un espectacle que ens parla d'honestetat, igualtat, treball en equip i creativitat. Dissabtes i diumenges, al Tantarantana, fins al 27 de març. I avui dissabte a la tarda, el Jove Teatre Regina faran una sessió especial d'aniversari de La Ventafocs, el musical amb ritme dels 50. Celebren els 15 anys de la Roda Produccions i els 5 anys de La Ventafocs. Per tant, la sessió d'aquesta tarda serà especial. L'espectacle el podreu veure fins al 25 de març, tant dissabtes com diumenges. A més, la Setmana Santa hi haurà sessió cada tarda a 6:15. Estem al Maco en família i farem el taller Xumaníacs. Que ens acompanyeu! Què significa que no és un taller per nens ni per nenes i que és un taller familiar? Doncs que és un taller en el que els adults tenen que pringar. Sí! Anirem a veure l'exposició de Miseracs, però no tinc ni idea de què va. O sigui, que m'ho tindreu que dir vosaltres, vale? En Jordi ens ha donat a fer una volta per l'exposició de Miserat, on hi havia moltes fotografies a Barcelona. Després hem vist com uns llibres amb fotos així molt petites, on hi havia gent a la platja, al port, comprant. Miseracs és un senyor que anava fent fotos per Barcelona, així, de la 1 de la nit fins a les 12 del matí, per tot arreu. Llavors aquí tenen una petita exposició. Llavors hem vingut aquí i estem fent un taller que estem fent de la nostra... Bueno, estem fent fotos i estem fent com un collage. I llavors això ho guardarem en una capsa i llavors cap al no sé, el 2040 la gent podrà mirar-lo i llavors veurà com érem nosaltres ara. He agafat fotografies de les revistes i les he enganxat en un full i, bueno, i he fet un collage. Bueno, i ara està fent fotocòpies de les altres persones que també han fet un collage, vale? I després farem com un àlbum de fotografies de tots els collages que hem fet. Hem fet un llibret i hem tirat tots els fulls en l'aire i hem agafat uns quants. Els hem doblegat i ara cadascú té un llibret d'aquests. I una es quedarà a l'arxiu del museu per sempre més. Ara els faré unes preguntes als nens que han vingut a l'activitat. T'agrada aquesta activitat? Doncs sí, la veritat, sí. I crec que ha estat molt bé a fer això dels arxius i crec que ha sigut un bon dia. I a tu? M'ha encantat. Per? Perquè tinc totes les fotos i les podré veure i les ensenyaré als meus amics. Què us ha agradat més del taller? Ens ha agradat molt fer el llibret
que hem fet amb les fotos, que podíem posar fils, i era molt creatiu. I a tu? Pues m'ha agradat molt perquè el que hem fet és fer un llibre per quan siguem més grans i veure el que fèiem de petits. Sabies que les càmeres del Catacrac no paren aquests dies de trobar-se amb nens i nenes lesionats? Sí, sí, com ho sentiu. Mireu i veureu com no us enganyem. A l'escola Sant Josep Teresianes ens vam trobar amb el David, que porta una tireta a la ceia. Però és que a la mateixa escola ens trobem amb la Jana, també amb tireta, també a la ceia, això sí, una mica més petita. Uns dies més tard, una altra lesionada, la Maria de l'Escola Sagrada Família. Em vaig caure per una tirolina el dia de compleanys de la meva germana i llavors em vaig més o menys marejar per l'altura perquè estava a 2 metres i llavors em vaig caure i vaig ficar la mà malament, però estic bé. I el Pol de l'Escola Salvador Espriu també tapa una petita ferida al coll amb un apòsit gran. Mireu perquè costa de veure. El Pol col·loca estratègicament el micro i dissimula. Doncs res, que ho recupereu tots ràpidament i que el proper cop que us veiem estigueu en plenes condicions. Al Catacrac, aquests mesos, gràcies al comerç i les escoles, ens acostem al comerç de proximitat. L'escola Mare Diví Pastor. Del carrer Bailén. I hem vingut al taller de pizza. I hem fet calçones. És una cosa que es fa massa i li pots posar dins moltes coses. És com una empanadilla. És una pizza que està tancada. ¿Y sabéis lo que se le pone para que se ponga gorda, como el pan? ¿Cómo se llama eso? Levadura. Llevad. ¿Veis que tiene burbujas? Eso lo hace la levadura. I ens hem assentat i després hem començat a fer el calçone. Si hem tirat farina... A dins li hem posat Nutella, li hem tancat i després l'hem ficat al forn i ens l'hem menjat. Estava molt bo. Vull ser cuinera perquè em sembla un treball divertit i m'agrada venir aquí perquè aprenc a fer menjar i pizza. Nosaltres no coneixíem els calçons, però ara ja els coneixem. I també que els calçons els tens que tapar, però la pizza no. Però a mi no m'agrada gens. Però a mi no m'agrada gens. No para de donar la nota. Hey, hey, hey! Vols tornar a veure el programa? Ho pots fer al web btv.cat i ara també al canal YouTube del Catacrac. Per acabar, anem amb els nens de l'escola Badruna a veure com va anar la celebració de Sant Madí. Hola, soc de l'escola Badruna, Gràcia. Hem vingut aquí tota l'escola
a agafar molts carmels, a veure les carrosses i a divertir-nos molt perquè avui se'n va dir. I ha començat se'n va dir i ha passat els maçons a la Vella de Gràcia acompanyat darrere de tres burros que tiraven carmels i també al seu darrere un camió que portava carmels i els meus companys i jo hem agafat carmels amb aquestes bosses. Hi ha un company de la nostra classe que es diu Sergi que a la carrossa ens ha tirat una bossa normal plena de xutxes de caramels. Els tira a la vora perquè els agafem. No només tiren carmels i tiren piruletes i més coses. La història de Sant Madí era que un pastisser de Gràcia tenia una filla que estava malalta i li va demanar a un sant que es fiqués bona. Li va dir que si es ficava bona cada any li portaria dolços. Després hi havia molta més gent que ho feia i li portava caramels perquè li anaven a demanar el mateix i ara ja es fa rues. Les carrosses cada cop són més diferents, a vegades hi ha més gent, menús, i les més antigues són les que m'agraden més. Els carmels es queden a la carretera i els nostres monitors o profes ens els tiren a la vorera perquè nosaltres els puguem agafar, però alguns els atropellen als cotxes o als cavalls i queden fets pols. Se m'ha dit molt xulo perquè agafem molts carmels, però després ens hem de rentar les dents i tenir cura dels dents i no tenir càries. Jo vull que escolteu una cosa que digui jo abans d'acabar el programa. La Berta, jo crec que és la meva millor amiga. M'agradaria que un altre dia poguéssim fer un programa, la Berta i jo, però com és el primer dia que fem un programa, doncs tenim una miqueta de vergonya, oi que sí? Sí. Abans de dir adéu, aquí tenim la Catagenda. Hey, hey, hey! Per obrir nous camins s'ha d'inventar, experimentar, créixer, arriscar, trencar les regles o equivocar-se. Sense oblidar el més important, divertir-se. Aquesta és la proposta del taller Creativity, del CosmoCaixa. Un espai pensat perquè els nens i nenes, a partir de 7 anys, pugueu practicar l'art de pensar amb les mans mentre dissenyeu, creeu i experimenteu. Durant tot el cap de setmana, cada racó dels carrers i places del poble espanyol s'ompliran de la màgia dels titelles amb la 7a edició del Festival de Titelles. S'han programat una vuitantena d'espectacles de més de 20 companyies diferents. Tots els espectacles estan inclosos en el preu de l'entrada al recinte. I per demà diumenge, a les 5 de la tarda, la sala Luz de Gas fa una proposta familiar. Es tracta de la Party Family, un espectacle per a pares i fills ideat per la DJ Mom, que farà ballar a tots els membres de la família al ritme de diferents estils de música dels anys 60, 70, 80 i 90. Tot plegat acompanyat de sorpreses, de màgia i animació. Adéu, adéu, catacracs! Aquí van les catapífies d'avui. I comencem, com sempre, amb una agenda plena d'activitats. No dic res. Oh. Amb els nens i nenes de la Ram... Perdó. Són fantasmes. I abans... com era? Avui anem a l'Escola Municipal de l'Eixample. Espera, no hi té música. Adéu, adéu. Adéu, adéu, catacracs. Avui us deixem amb les... Aquí van les catapipies.
Adeu, catacràs. Aquí us deixem les pifes. Adeu, fins la setmana que ve. Ai, sí, això.